Bona nit des d'Arenys, en demà, o si ho prefereixen avui més que mai, bona nit des de Cinera, el món mític que va crear a través de la seva obra Salvador Espriu, ja ho saben, girant del dret al revés la paraula d'Arenys. Tot just avui, 10 de juliol, fa 100 anys que naixia el poeta, el narrador, el dramaturg i l'home compromès amb el seu temps, amb el seu país i amb la seva llengua. Avui viurem l'acte central de l'any Espriu que s'està fent aquest 2013, oferint-los un concert concebut com un espectacle total, amb participació de músics de diverses generacions, també d'actors i fins i tot d'una acròbata de circ. Un espectacle concebut per un fill d'Arenys, l'escenògraf Lluís Danés, amb direcció musical de Xavier Lloses. Un concert a l'aire lliure, amb un escenari situat sota una arbreda fantàstica i que començarà ara mateix amb els músics damunt de l'escenari amb la veu enregistrada de Salvador Espriu. El sol ha anat daurant el llarg somni de l'aigua. Aquests ulls tan cansats del qui arriba a la calma han mirat, han comprès, oblidaven. Lluny, enllà de la mar, se'n va la meva barca. De terra endins, un cant amb l'aire l'acompanya. Et perdràs pel camí que no té mai tornada. Sota la llum clement del matí, a la casa dels morts del meu vell nom, dic avui, sóc encara. M'adormiré demà sense por ni recança i besarà l'Arnau la serenor del mar. Solitari, en la pau del jardí dels cinc arbres, he collit ja el meu temps, la rara rosa blanca, cridat, ara entraré a les fosques estances. Que Déu us doni sempre la seva llum. Jo, l'Altíssim, cec d'aquesta parròquia de Cinera, tinc missió de convocar nens i crescuts, no a la sala Mercè, ara de Magnes Baldida que tant li convenia, sinó al jardí dels cinc cabres, sota el roser de la pell leprosa, la truana, la camèlia, el libanenc i la palmera gànguil. Avui, una tarda d'estiu sense cap núvol al cel, segons quedo notificat per la xerra caritativa de la Neua. Mossèn Silvi Saperes, el nostre propi senyor ecònom, us convida als putxinel·lis de Salom a mirar i aprendre la bíblica i vera història de la bona reina Esther. Veniu amb la quitxalla, vilatans, patricis, homes, dones i compatricis. Les hores s'afeixuguen, hi ha molta calma a mar, xisclen pels rials les orenetes. On trobareu més divertiment i més amable aire per un preu, diguem la suposició, quasi de franc? Promès, ho deixo al fibló de cada consciència, que la voluntat fixi l'entrada. Rotlleu-vos, doncs, a ple, entorn del petit teatre.
Després d'escoltar la veu d'Espriu, Sílvia Bel, amb la seva veu clara oberta al foc amb un fragment de Primera història d'Esther, una de les peces teatrals d'Espriu escrita el 48. Ara és el torn de Mònica Green. Quan la llum pujava des del fons del mar, ai, ho van començar just a tremolar. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, quan per la muntanya cau el ponent, el falcó s'enduia la claror del cel. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, mentre es bleixa l'aire amb l'alta la nit i poques de fosca freses als camins. He anat a aquesta terra, he anat a aquesta terra. Quan la puja porta l'olor de la pols, de les fulles aspres, dels junyats alots. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, quan el vent es pala i la solitud dels meus morts que riuran de sempre junts. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre m'envaieixo el llarg esforç de passar la reia damunt dels records, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la despocada força dels cavalls de l'Equat de sobte baixa pels reials, soledad
una vella. Lu, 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 lu. Ah, mira't aquesta terra. He mirat aquesta terra. Desbocada fuig d'en els cavalls. Ulululululala. He mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra. Clara, de Sílvia Bell, i Mònica Green, amb He mirat aquesta terra, música de Raimon, han obert aquest espectacle commemoratiu dels 100 anys del naixement de Salvador Espriu. Ara és el torn de Roger Mas. Hi ha una princesa neta de l'emperador d'aquella terra. El gran riu baixava ple, molta gent negue, cauen altres malvestats damunt el regne. Quan ploraven els flagells, ella somreia. Diuen que no té bon cor la joveneta, però sap cançons suaus, paraules tendres. Ai, qui ho roba el primer pes, llavis de seda. Una tarda al mirador, de sobte veia com marxava un cavaller cap a la guerra. De seguida l'estimà l'alta donzella, preguntava pel seu nom, es vol prometre. Més ningú no li sap dir l'estirp d'on era, ni tan sols el mariscal de la noblesa. Mentrestant a l'horitzó es varen perdre els soldats i el capità vers la Corea. Faci sol o faci fred, la dama espera. Fins li fuig la dolça son de les parpelles. No se'l sabe lluny ni un bri de polseguera. Corre l'aigua eternament sota finestra. No vindrà galant minyor per cap frontera. Confiances de retorn passen anys, lànguids poetes de la història de passió en fan llegenda. A la cambra del palau d'or i turquet
cau la princesa. Consumida per l'amor es torna vella, el seu cor abans de gel és ara cendra. Els cabells blancor de neu, els ulls, la lenta arribada d'una nit buida d'estrelles. Sola, sola a prop del llant, mort de tristesa, als jardins imperials, signes la Betlem. Després de Roger Mas escoltarem Marina Rossell amb un nou cant dels ocells que li va escriure per la cantant el mateix Salvador Espriu. Marina Rossell va cantar aquest tema el dia de l'enterrament del poeta aquí a Arenys de Mar l'any 1985. Escolta, cant d'ocells, hola, venen els panells de la claror novaire. Aixec de les alblades d'on ve just desvetllat el breix primer de l'aire. En el seu aspre cor, intacte ple tresor, l'enyorga l'ura. Segueix somnis endins, et guia l'alegria. Senyora, ja en camins, segueix somnis endins, guia l'alegria. Emotiu aquest nou cant dels ocells que va escriure expressament per Marina Rossell, Salvador Espriu. Magnífic l'escenari concebut per l'escenògraf Lluís Danés en aquest parc d'Arenys de Mar. Ell és fill d'aquí, diu que des de casa seva, Danès, veu el jardí dels cinc arbres que va immortalitzar també Salvador Espriu. És el torn de nou de Sílvia Bel amb l'acompanyament d'una acròbata de circ. Hi havia una eixida amb un cert caire de jardinet, amb cinc plantes com arbres, molta heura i uns quants llessamins vells de tronc gruixut, i un safareig com d'adorn, amb un tritó de terra cuita dalt d'una mena de cascada minúscula, amb falzilles i molsa per on regalimava sense parar, a gotes, l'aigua complia el safareig. En ell jo jugava hores i hores.
solitari. Embarques de paper, obra de les meves mans. Feia que les barques lluitessin les unes contra les altres, que combatessin tripulades per soldats de plom, que s'enfonsessin, que la marineria improvisada es negués. Crec que no m'he divertit mai tant. Quedava xop, em renyaven, però l'endemà hi tornava. Gerard Quintana posarà ara música a aquestes barques de paper. Un poema que pertany al llibre de Cinera de Salvador Espriu. Barques de paper paraven la llarga quietud del vent. L'hora s'adegà de velles i tardes, veu l'aigua del mar. Quan se'n vagi a fons, miraré la barca del soldat de plom. Barques de paper varaven la llarga quietud del vent. L'hora s'adegà de velles i tarda, beu l'aigua del mar. Quan se'n vagi a fons, miraré la barca del soldat de plom. Barques de paper varaven la llarga quietud del vent.
Aquest poema parlava de la llarga quietud del vent. Avui aquí, aquesta nit, no fa ni una gota de vent, fa una nit humida. Ha plogut tímidament abans de començar aquest concert, però sembla que la pluja respectarà aquest concert del centenari de Salvador Espriu. Ara és el torn d'Ivet Nadal, una altra de les joves artistes participants d'aquest concert. Va dir el poeta, la meva poesia pretén ser difícil, però clara, ho he fet al meu aire i amb un esforç terrible, enorme. Jo només em considero, deia Espriu, un simple artesà de la llengua, un aprenent. Entra en escena Dola Bertran en la seva faceta d'actriu. Demanaven caritat, de porta en porta. Fonèticament, per l'amor de Déu. I rebien arcaiques monedes de 2 cèntims reservades sols per quetos. Ollesques i crostons sobrers d'un perlíssim i enflorit. Besaven d'esma l'almoina i trucaven de seguida al cancell del costat, sense perdonar cap racó del poble. Fins que se n'anaven a emmetzinar al capvespre. Uns gitanos sinistres s'entestaven a massajar de fúria a fer ballar un os arnat. Per placetes i carrers fan ballar l'os Nicolau, orbi semiparalític. Per ronyar-me o el vinrer, buscaré després del cant. Per
paripen, care l'aló, per un home o el pinre, buscaró després el cant. Paripen, care l'aló, les puces se l'han cruspit, gairebé de viu en viu. Ell però quiti de pena, perquè recorda camins, llunyans rostres, nits de calma, resignat seré filòsof. De cadell l'havia vist l'esplendor de les mestrances, estudis d'antics pilots, època d'ametlles toves segons fórmules papals, ori blanc de tarongers i madame de Pontsoutier, avinguda de Vallgordina a parlar polit francès, i l'altiva Sor Efrem que penjava els sabers àmbits que ningú no sap per què. Prou et dic, l'os ballador amb les urpes arreplega, els bailets que no són bons se'ls emporta lluny de casa, a la fosca del seu cau d'on no tornarien mai. Menja nens amb safanòria, es veu la sang a galet, glo, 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 fera soturna, no hi ha mel, ni gel, ni cel, xurriaques amb tambors, pols i vent de cantonada. Els dits toquem en compàs, comença de nou la dansa, que miren ulls divertits. No queris el tajatoi, si el repasso pejories, us mocaràs, pas molor. No queris el tajatoi, si el repasso pejories, us mocaràs, pas molor. Roda, roda, maleït, fins que caiguis sense força, aleshores a dormir. A ballar l'os Nicolau, on jo vull que se m'enterri, a cinera prop del mar. A cinera prop del mar s'està fent aquest concert commemoratiu dels 100 anys del naixement de Salvador Espriu. Ha cantat Anna Roig, la nostra cantant més juganera, la nostra cantant més actriu. Avui ha deixat l'Ombra de Tonxian, el seu grup habitual, i l'ha canviat per la banda que dirigeix Sevilloses i per l'acròbata de circ Ingrid Esperanza. Ara és el torn de Didac Rocher. Cansat estic de la meva covarda vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien, desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. De seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria.
Ovació per Dida Groixer, que ha interpretat aquest famós assaig de Càntic en el Temple i que acaba de publicar un disc, El Minotaure i Teseu, sobre poemes de Salvador Espriu. Nois, la Trinquis baixa pel Rial del Vareu. I es dirigeix cap aquí, mitja salgarró, nàpia sencesa, esborratxa perduda. Per variar. Ai, no, és que ve la Trinquis! La Trinquis, la Trinquis, la Trinquis, la Trinquis! És hora de venir mandrons, vinga! Encara és massa lluny, no la bastarem. No, que ja és atret. Afinau la punteria, som-hi! El meu roc li arrabassava el tarot. No, que ha estat el meu! La Trinquis! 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 Doncs serà Rosa Pou que interpreti ara la cançó d'Esperanceta Trinquis. Estendre roba em penja. El jutge ho ha manat per aixugar-me el sol. Quin pes! Mare de Déu, ho trobo un disbarat. Del nas en Déu em raja un ample rieró de ratafiu. Aprofiteu hisendes que perdo. Bona gent, deixeu-me de seguida, us parlo amb testament. Mireu la meva ganya, ja res no m'importa. No mouré pestanya, perquè sóc ben morta. Cases de cinera, van tancar la porta quan vacilant passava carrers enllà, camins enllà. Els bailets deixaven un moment als jocs, amanien fones i em llançaven roc. I de mi es bufaven, tot anava escorta, era prou difícil de guanyar-me el pa. Però no m'importa, perquè ja sóc morta. Els he fet riure. Reina de les coves, Esperança Trinquis, plena de minoves, tarot a l'eclipse i mitges al garró, t'has begut les gotes del darrer flascó. Com que sóc ben morta, ja res no m'importa, ara hem de ballar el lleig cos en terra. Quan l'hauran deixat dintre quatre fustes, estrelles cantarà el cucut. Rosa Pou, una de les veus de futur a tenir en compte. Ara escoltarem de nou Gerard Quintana dient un dels versos més famosos d'Espriu, aquell que diu que ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat,
com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens en mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ara digueu, ara digueu. Ens mantindrem fidels, un fragment d'aquest inici de càntic en el temple que ha fet Gerard Quintana, és el lema de l'any Espriu que se celebra aquest 2013. Fem una pausa i de seguida tornem. Plourà. L'àvia Muntala desa el sol a l'armari del mal temps, entre puntes de mantellina fetes per ditets de cinera. Algun ocell voldria penetrar les difícils presons de llums. Contemplo, seren xiprés a l'ample jardí del meu silenci. Passen dofins pels límits d'aquesta mar antiga. Un dels representants del pop independent a casa nostra, Joan Colomo, també s'ha afegit en aquest concert commemoratiu del centenari d'Espriu. Hores
aquestes guatanavi. Però ara és la nit i he quedat solitari. Els morts que només jo recordo. Potser demà vindran encara lentes hores. Declaro per als ulls que només jo t'anavi. Ara és la nit i he quedat solitari a la casa dels morts que només jo recordo. Per l'Uri. Joan Colomo li ha dedicat aquesta cançó a Uri Caballero, un dels músics de la formació Surfing Sirles, que ha mort avui, malauradament, company de generació de Joan Colomo. Uri Caballero, un record per ell també. Que, per cert, ara és veïna d'Arenys de Mar, desplegant aquí la seva doble faceta. Abans l'hem vist com a actriu i ara com a cantant. Ella és una de les integrants, ja ho saben, del trio Pastora. Torna a l'escenari Sílvia Bel. El temps no aclaria. Del xim-xim passà la plovina i de la plovina el xàfec. La gent es tancà de jorn a les cases amb el presagi de la riarada. La riarada. Tràgic moment de siluetes aterrides vagaregen
mig nues, a la recerca de refugi. El carro abandonat amb rapidesa. El monstre, cada instant més pròxim, bruela invisible en la foscúria, acull miraculós d'una porta. Els primers bots ara baixen d'ample a ample, molt alts i majestuosos, escombrant d'obstacles la pompa de llur pas triomfador. El ruixat no calma i es complica amb pedra. L'espatec desperta els veïns. Hom medita en la desemparança aliena. És colpit de santa caritat i mormola. Pobra gent. Aquí avui bàsicament s'escolten textos i poemes d'Espriu, però també ara escoltarem dos poemes del seu amic íntim en l'època d'estudiants, el poeta mallorquí Bartomeu Rosselló Pòrcel, de qui també s'està celebrant el centenari i que va morir quan encara no havia fet 25 anys. Defensarà dos poemes seus, algú que coneix molt bé i que s'estima l'obra de Bartomeu Rosselló Pòrcel, mallorquina com ell, Maria del Mar Bonet, a l'escenari d'Arenys de Mar. Quan ella dorm al gaudi somnolent del vell jardí vibrant de flors i nit, passant per a la finestra sóc el vent i tot es com de l'anar florit. Quan ella dorm sense fer-hi esmer, tomba les grans fondàries de l'oblit, la vella so que clava la roer, agulla fúria i foc en el seu pit. La que era estava en si, moviment ambigu, esplor i crit. Jo causa del dol de la dolçor em faig lasses delícies de pecat i amor que va ulls closos al combat s'adorm amb un somriure empedalit. Quan ella dorm al gaudi somnolent del vell jardí vibrant de flors i nit, passant per la finestra sóc el vent i tot és com una lana florit. Passant per a la finestra sóc el vent i tot és com una lana florit. Coincidint amb el centenari, en aquest cas, de Bartomeu Rosselló Pòrcel, Maria del Mar Bonet ha publicat aquest 2013 el disc en poemes seus anomenat Filla encesa, on recupera, per cert, aquella portada mítica que va fer-li en un primer disc, on també va gravar poemes de Rosselló Pòrcel l'any 73 al pintor Joan Miró. I ara un altre dels poemes de Rosselló Pòrcel, una de les cançons que Maria del Mar Bonet no ha deixat mai de cantar en els seus més de 40 anys de carrera, un inici de campana amb el que ha començat tants i tants recitals i també els ha acabat en alguna ocasió, una de les seves cançons preferides, Inici de campana, aquí a Arenys de Mar, afegint-se la figura i l'obra de Rosselló Pòrcel a l'homenatge a Salvador Espriu que se li està fent a la seva cinera mítica.
apaga un hort trèmol amb uns ales blanquinoses de plena. Bravos per Maria del Mar Bonet amb aquests dos poemes de Rosselló Pòrcel. Ara mateix acaba de publicar un llibre que ha escrit el mallorquí Sebastià Alzamora, que es diu Dos amics de 20 anys, en què explica precisament la relació que van mantenir en espais com, per exemple, la residència universitària Ramon Llull, a l'Escola Industrial de Barcelona, Salvador Espriu i Rosselló Pòrcel. En el vell carret d'en Quela desitjava de pujar pel camí del cementiri que domina tot el mar. El tapaven amb casotes i el paisatge en espatllat. Ara ja tant se m'endona on em vulguin enterrar. Somni lent de la gran pau blanca sota el cel clement. Passo pels camins encalmats que porten la claror dels cims, la claror dels cims. És un temps parat a les vinyes altes per damunt del mar. He aturat el temps i records que estimo guardo de l'hivern, guardo de l'hivern. Però tu riuràs, ara veus com es tanquen llavis catalans i es paven el sol, boques de captaire, plagues de la ningú, perquè sempre parlo del meu món perdut. Les paraules són forques d'on a trossos penjo la raó, penjo la raó. Branden a pela vent cordes que no poden suportar més pes. Càntic és lluny i la greu campana toca pels difunts, toca pels difunts. Ha cessat el ball de l'altiva monja i de l'embriac.
la dansa també, el pelot dimoni amb la reina Esther. Ja no vol fer boig, he llegit el llibre del predicador. Deso poc a poc, dintre de la capsa, tots els meus ninots. Ara he de callar, que no tinc prou força contra tanta mal, contra tanta mal. D'un mal tan antic, aquesta veu feble no et sabrà guarir. En un estany buit manen el silenci, la solitud i la solitud. Sols queden uns noms, arbre, casa, terra, cleva, dona, sol. Només fràgils mots de la meva llengua arrelit. Roger Mas, una de les veus més prometedores de la cançó d'autor ara mateix a casa nostra, que ha fet un treball interessantíssim amb poetes com Jacint Verdaguer. Avui també li ha estat possible acostar-se a l'obra i a la lírica de Salvador Espriu. Torna a l'escenari amb un dels seus temes més coneguts, Marina Rossell, La barca del temps. Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, i senties en mi com és viu i arrelat i tan clar aquest nostre parlar català de l'Alguer. Com et diu el teu nom, com et diu el teu nom, i somriu la ciutat, allunyat, amic meu. Allunyat, amic meu, allunyat, amic meu, encara ets el xiprer, l'indret, i comença a obrir. Sempre acá el camí de la mar de l'Alguer. Si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant
dels moments àlgids d'aquest concert que enfila ara mateix en la recta final. De nou amb Sílvia Bel, que està a punt d'aparèixer a l'escenari per dir un fragment més de la primera història d'Esther, una de les peces teatrals que va fer escriure l'any 48, mentre rep els aplaudiments enmig de l'escenari Marina Rosé. Pregueu pels ximples de la vila. Dinastes incomparables sota el prestigi d'en Trictrac. Els manticans que captaren de porta en porta, per places i carrers, una minsa i reganyosa caritat durant generacions senceres. I per les opulentes famílies ja extingides dels Tries i els Pasqual, dels Pastor i els Vallalta. I per la senyora Maria Castelló, que segué llegint en una cadira ranca. I per la dama dels Antomarqui, l'estugosa Angèlica, de professió malalta, condemnada fins al seu traspàs des de la infància a una senectut extrema, endrapar cada dia amb cert esmenjament aristocràtic un parell de pollastres capons, únic requisit d'escaiença a les seves delicadeses. I per l'Esperanceta Trinquis, colgada per la neu en un clot prop de la via del tren. I per l'Escombreta, proferidora dels espinguets més aguts que mai s'hagin llançat de llarg a llarg de la costa. No oblideu tampoc els Torres, que anaren i vingueren a través dels cinc oceans. I els altres pilots i mercaders que els emularen. I els pescadors confrares de Sant Elm i els calafats i mestres d'aixa de les antigues mestrances. I els comparets i massips de Sant Roc que baramaren les nostres vinyes i desfilaren a les processons quan el raïm barola. Pregueu també per Tomeu Rosselló, a qui Salom incorpora la llegenda cinerenca. I pel notari i el bisbe, el nebot i l'oncle, abans amos d'aquest jardí, que posseïren un talent claríssim i una enorme personalitat autoritària i bondadosa. I pel metge Miquel, i el ric Xifré, i el filòsof Moles, i la resta innumerable, i per l'Eleuteri, i per mi, i pels amics dels jueus, i pels jueus i llurs enemics. Tornarem ara a escoltar en un format col·lectiu, ja l'estan veient, amb els diferents artistes. S'acosta a Mònica Green per escoltar de nou aquesta He mirat aquesta terra. Des del fons del mar allà van començar just a tremolar. He mirat aquesta terra. Quan per la muntanya cal tanca el ponent, el falcó s'enduia la claror del cel. He mirat aquesta terra. Mientras pleja l'aire malalt de la nit i poques de fosca freixes als camins, he anat a aquesta terra. He anat a aquesta terra. Quan la pluja va
porta l'olor de les pors, de les fulles aspres, dels junyans alors. Quan el vent es parla en la solitud dels meus morts que riurà d'estar sempre junts. Mirat aquesta terra, mirat aquesta terra. De passar la rella damunt el record. He mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra. Quan l'estiu ajaça per tot l'adormit camp l'ample silenci que estenen els grills. He mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra. Aquest poema és en Raimon, potser qui més i millor musicat escriu a casa nostra. Raimon no figura en el cartell d'aquest concert perquè una de les seves grans aportacions ha estat segurament obrir l'obra d'Espriu a nous artistes i per tant també a nous públics. Una de les iniciatives més reeixides de l'any Espriu ha estat la difusió a través de diferents mitjans de la frase del dia, també en el món 2.0. La d'avui, dia del centenari, era la mateixa sort ens unir per sempre el meu poble i jo. Avui han quedat ja units definitivament per sempre, si no ho estaven prou, Arenys de Mar, Cinera i Salvador Espriu. Això és tot des de la plaça Cerdana d'Arenys de Mar. Fa 100 anys que va néixer un poeta compromès amb el seu poble. Avui l'hem recordat a través de la música, el teatre, el circ. Des d'Arenys, des de Cinera, possiblement el millor escenari possible. Gràcies per la seva atenció. El concert del centenari acaba aquí, però l'any Espriu continua. Molt bona nit. Musical. Lluís Danés. Gràcies. Molt bona.